Buenos días, les damos la bienvenida a la jornada Debate, Dona, Ciencia y Transferencia que han organizado las xarxes RDI de Cataluña con el motivo de que mañana es el Día Internacional de la Mujer y las Nenas en la Ciencia y bueno, se ha proclamado con el objetivo de dar una participación equitativa de las mujeres científicas en la ciencia para luchar con la igualdad de género. Y actuaciones como estas que se están llevando desde hace 10 años ayudan a visibilizar el papel de las mujeres, lo que aportan en la ciencia y poder hablar, digamos, de las barreras que también se encuentran a veces en el acceso a la educación o a la capacitación o al mercado laboral en lo que vienen de las carreras STEM, sobre todo. Bueno, mi nombre es María Laura Yapur, formo parte del equipo de personas y organización de Eurecat, Centro Tecnológico que coordina la xarxa Ac2Cat. Y bueno, estoy aquí un poco para presentarles qué hemos ido haciendo durante estos 10 años que nos hemos fusionado sobre todo lo que es en materia de igualdad. Bueno, como les decía, Eurecat nace de una fusión de diferentes centros y trabajó durante los primeros años en definir y unificar políticas de igualdad, poder ir presentando planes de igualdad con actuaciones concretas a lo largo del 16, ya en el 18 presentando un protocolo de acoso incluido dentro de las actuaciones también de igualdad. Y a raíz de estas primeras actuaciones que íbamos haciendo, se decidió constituir una comisión permanente en materia de igualdad, que si bien en ese momento había normativas que lo pedían, pero en principio la idea era que trabaje ayudando a todas las personas de la organización a crear el compromiso del trabajo en la igualdad de género y poder hacer seguimiento de actuaciones, mejoras y poder participar. Dentro de esta comisión que ya participó en el primer plan que se registró según la normativa en el 2021, está conformada tanto por personas en representación de la empresa y de los comités de empresa o la representación de los trabajadores. Y también se intenta que sea paritaria en hombres y mujeres y que puedan participar personas de diferentes unidades tecnológicas o transversales, incluida el equipo directivo que también está representado. Y dentro de la comisión hay una figura que es agente de igualdad, que ahora desde el 2020 estoy yo, y que actuamos como nexo, no solo entre la comisión y las personas de Eurecat, sino con las personas que lideran las actividades que vamos definiendo y que vamos desarrollando para que se cumplan y para que tengan el efecto que se espera. Como base principal de todas las políticas y las actuaciones en igualdad, Eurecat tiene el principio que está recogido en su código ético, que es de respeto mutuo en las relaciones entre las personas que forman los equipos y principio de no discriminación por cualquier tipo de razón o sexo, edad, nacionalidad, origen. Y entonces, en base a esto, todos nuestros procesos y procedimientos velan por respetar el principio de no discriminación. A raíz digamos, de poder identificar, de trabajar en identificar en qué ámbitos íbamos a trabajar, primero hemos definido qué es las políticas y las bases que rijan para todas las actividades, que son una organización que fomente la igualdad,
que la plantilla de todos los niveles esté comprometida con todas las actuaciones, que el acceso a la organización sea igualitario para todos, lo mismo que para condiciones laborales o de formación y de promoción, poder trabajar en políticas de conciliación de la vida profesional y personal y familiar, digamos, para todas las personas, y la parte de velar porque como tenemos diferentes tipos de puestos y de actividades que se desarrollan, una evaluación de riesgos psicosociales pensando en perspectiva de género. Y por supuesto lo que ya veníamos trabajando desde el 18, que era la garantía de políticas de prevención de situación de acoso o de cualquier tipo de... Entonces, a raíz de todo este trabajo, se decidió agrupar en 10 ámbitos de actuación todas las actividades que se desarrollan, en donde identificábamos muy bien los responsables de las actuaciones y a través de identificar los equipos que puedan participar y ya sea por ejemplo, el Departamento de Personas y Organización, Comunicación, que ya por su actividad sí o sí pueden incidir en ciertas actuaciones, pero las personas que quieran participar en otras actuaciones de forma activa. ¿Cómo llevamos a cabo, digamos, las actuaciones? Principalmente es para conseguir una sensibilización, digamos, a través de todo lo que es difusión y comunicación, canales internos, canales externos, canales específicos de todo lo que es igualdad, no solo de las actividades que hacemos, sino intentando poner a disposición de todas las personas recursos o información de todo lo que otros se está haciendo a nivel estatal, catalán y europeo también, porque como trabajamos mucho, y sobre todo que sea accesible también los canales de comunicación para los diferentes tipos, para igualdad directo, para mediación, para todas las consultas relacionadas con temas de sus condiciones laborales y demás. Esto viene acompañado también con formación que a nivel general, bueno, escucharán mucho que hay que formar en igualdad y demás. Sí, incorporamos, por supuesto, todo lo que era para que esté a disposición de todos, pero también hemos hecho mucha formación a personas que coordinan equipos, que toman decisiones en cuanto a formación, a promociones, a contrataciones también. Ahora estamos trabajando también en temas de, por ejemplo, de darles herramientas en entrevistas con perspectiva de género, digamos, para que también puedan saber. Sabemos que venimos de un sector que es altamente masculinizado por los perfiles que a veces necesitamos, y entonces es una de las barreras, digamos, con las que en principio hay que trabajar. Después, lo que les decía, todos nuestros procesos y procedimientos que puedan respetar los principios y empezar a involucrar también al entorno con el que trabajamos, que son nuestros proveedores, nuestros clientes, los partners de nuestros proyectos. De hecho, incluir en nuestros proyectos de desarrollo e investigación incluir en el sentido de poder también hacer divulgación de la parte de perspectiva de género en los diferentes ámbitos y cómo repercute en los entornos y en la sociedad. Y también el tema de lo que es salud laboral, que esto se trabaja directamente con la unidad del Servicio de Prevención Propio, que es el que
define las políticas y hace las evaluaciones, y trabajando siempre mirando con perspectiva de género, o género, y también en el caso de personas con discapacidad que también tienen alguna necesidad especial, o para las madres, que hemos podido aplicar protocolos que han ayudado muchas veces en los periodos de embarazo y de lactancia. Y bueno, para un poco terminar, y un poco de números, siempre que en los últimos años, bueno, venimos, como les decía, de una fusión en 10 años, hemos podido mantener el porcentaje de 42, 58 de composición de nuestros equipos. A nivel general, las sedes que tenemos también están distribuidas, salvo algunas que sí bueno, que son todas hombres, o que por la actividad que se desarrolla es más alto el porcentaje de hombres, pero intentamos ahora también con las políticas que tenemos de flexibilidad y teletrabajo, que también no solo dependa de la actividad, sino que también pueda haber, bueno, enriquecer las sedes con la presencia de las mujeres también. Y por tipos de puestos, aquí hay un cuadro que, bueno, los puestos del área de investigación y desarrollo tienen el comportamiento, casi un 50% de los puestos de mujeres, y la parte de personas que tienen cargos directivos, equipos a cargo, un 37%. Sabemos que hay mucho trabajo por hacer, que lo principal es poder dotar a las mujeres de formación o de planes que las ayuden también a desarrollar capacidades y poder tener las mismas oportunidades que tanto masculinos, los hombres y las mujeres. Bueno, un poquito en resumen, con esto presentamos, bueno, llevamos lo que les decía, 10 años desde la primera fusión, y creemos que podemos conseguir hacer más actuaciones y conseguir más participación de todos en las actuaciones que preparamos. Bueno, muchas gracias. Ahora daré paso a Susana. Muchas gracias a todos. Susana es investigadora y experta en género. Ahora. Moltes gràcies. Bueno, en primer lloc, vull agrair que se m'hagi convidat a la trobada de les xarxes de recerca, desenvolupament i innovació catalanes, i vull agrair per haver organitzat aquesta jornada, que és tan necessària, i també vull agrair a la xarxa Texam, que m'han convidat, concretament a la Iris, Mauricio i a la Judit López i a tot l'equip, i sobretot per tota la feina que estan fent des de la xarxa des d'una perspectiva de gènere. Dit això, bueno, és un honor i un repte també poder estar aquí avui presentant aquesta jornada de Dones, Ciència i Transferència en un tema que, malgrat hi ha hagut molts avanços, encara ens queda molt per fer. I posa molt sobre la taula que hi ha moltes desigualtats. Segurament coneixeu el que es diu efecte Matilda. L'efecte Matilda és un biaix que s'ha donat al llarg de tota la història en el que s'ha invisibilitzat a les dones, en el que a les dones se'ls ha tret el mèrit de molts dels avenços que han tingut en favor dels homes. En això ja ho sabem, hi ha diversos Nobels que se'ls han donat a homes quan en realitat se'ls mereixien les dones que estaven darrere. Sabem que hi ha això, sabem que això està present i sabem que encara continua. Per tant, hem de poder lluitar contra aquest efecte Matilda i poder empoderar les dones que estan fent ciència. Què és el que ens trobem? Us vull compartir una diapositiva. A veure. Aquí. Es veu? Sí, oi?
Us vull compartir una diapositiva perquè l'efecte Matilda en realitat no només té unes arrels històriques, sinó també té unes arrels estructurals i que ve molt a raó també del que comentava la companya prèviament. No? Sabem que hi ha un efecte que es diu el cercle viciós que van descriure Clark i Horton en la revista Lancet el 2019 en el que parlava de com és aquest cercle viciós en la recerca vers les dones. Què ens trobem? Ens trobem que les dones normalment tenen pitjors autories principals en els articles, és a dir, en menys proporció tenen posicions de primera, d'última o de corresponding author. Això què fa? Això fa que de cara quan demanen els projectes de recerca tenen menys possibilitats de que aquests projectes de recerca se'ls concedeixin perquè tenen menys currículum. Però això, a més, també fa que, com que no aconsegueixen aquests projectes de recerca o els concedeixen en pitjor mesura, després no poden tenir autories rellevants en aquest projecte de recerca. Per tant, com podeu veure, aquest cercle viciós que van descriure Clark i Horton està molt present a tota la societat encara. Per tant, no només és aquesta descripció que fan ells, sinó que també aquí a Catalunya hi ha un informe, l'informe Aquas, el 2020, que parlava de la situació de la dona científica en recerca biomèdica. Què trobaven ells? Trobaven que el 25% de les dones comptaven en posicions de lideratge. Només un 25% de les dones. Vol dir que el que estem parlant, no? O sigui, només tenim que aquestes posicions d'autories principals estan en un 25% del total. Que, a més, el 37% del total dels ingressos de recerca que rebien com a investigadores principals eren per dones. Vol dir que encara hi ha moltes més projectes de recerca que estan vinculats al sexe masculí. Quan parlem de prendre decisions, i aquí s'ha vist molt clarament també en els gràfics que ha presentat prèviament la meva companya, el que trobem és que només el 13% de les dones estan en posicions de lideratge de direcció de centres de recerca, que només un 21% són coordinadores científiques i que només un 32% lideren grups de recerca. Per tant, com esteu veient, aquest cercle viciós l'hem de poder trencar en algun moment. Hem de poder donar estratègies perquè la dona es pugui empoderar a la ciència. Quins efectes té aquest efecte del cercle viciós? Doncs hi ha un efecte molt clar, que també es va descriure l'informe d'Aquas, que és l'efecte tisora en recerca. Com podeu veure, si us fixeu, aquest gràfic és molt clar i podeu veure que en les posicions inicials de la carrera científica hi ha més nombre de dones que d'homes. Fixeu-vos que quan la carrera es va estabilitzant i ja s'ha aconseguit tenir el doctorat i ja passem a la fase de postdoc, aquesta posició entre homes i dones s'iguala. I quan anem a les posicions de poder o a les posicions de direcció o de coordinació de grups de recerca, el que trobem és precisament l'efecte contrari. Aquí el que tenim són més posicions d'homes. Com podeu veure, aquest efecte tisora té molta repercussió en com s'està dirigint la ciència avui en dia. Nosaltres també vam voler fer un estudi, jo em dedico sobretot a salut mental i fem recerca en temes d'esquizofrènia i trastorns mentals greus, i amb unes companyes de diferents països vam voler veure com era l'efecte tisora amb salut mental. I vam trobar exactament el mateix. Aquest és un estudi que el vam fer amb diferents països, no només Espanya, Irlanda, Estats Units, també hi havia Argentina, també hi havia Nigèria, Sud-àfrica. Vull dir que aquest efecte tisora que esteu comprovant és present a totes les cultures i arreu de tot el món. I és interessant també, si voleu observar, que lluny que això es vagi igualant amb el temps, el que estem veient és que precisament cada vegada es fa més evident. I si us fixeu, en el 2020 encara és molt més evident. I pensareu, què va passar el 2020? Doncs ens va passar el Covid, no? I què va passar en el Covid? Qui li va tocar quedar-se a la cura dels nens? Qui li va tocar quedar-se a la cura de la llar? A qui li va tocar quedar-se a la cura de la gent gran? Doncs en gran majoria les dones, que van sacrificar aquest temps per poder dedicar-se a la cura de tots aquests aspectes. Llavors, arribat a aquest punt, què podem pensar? Podem pensar que la maternitat pot ser un factor que faci que es freni aquesta carrera professional en el cas de les dones? Bé, com heu vist abans, sí que veiem aquest efecte tisora aproximadament a l'edat en la que les dones normalment són mares, no?
És molt probable que sigui. De fet, l'ACU va fer un estudi en el que va fer un seguiment durant 20 anys de totes les persones que havien acabat diferents carreres. I el que va estudiar és al cap de 3 anys, al cap de 10 anys i al cap de 20 anys. Al cap de 3 anys, què van trobar? Van trobar que tant els homes com les dones tenien els mateixos llocs de feina. Tothom més o menys tenia les mateixes tasses de vincular-se als centres de treball i estan en una situació molt similar. Als 10 anys, què van trobar? Als 10 anys ja van començar a trobar canvis. Als 10 anys ja van començar a trobar que les dones estaven més en situació de treball parcial, en major quantitat que els homes. I no només això, sinó que ja el 40% d'aquestes dones havien estat mares. I elles identificaven aquest factor com una barrera per poder seguir en la seva carrera científica. I als 20 anys, què és el que ens vam trobar? Doncs als 20 anys, aquest efecte tisora que estem veient el van trobar encara molt més exagerat. Les dones estaven, el 74% de les dones ja havien estat mares, la majoria d'elles havien deixat de treballar o estaven treballant amb menys hores, o sigui, amb una reducció del seu horari, havien tingut una degradació ocupacional, els homes tenien llocs de feina molt més elevats que les dones i també amb llocs de feina de menys responsabilitat. Per tant, l'efecte tisora està present, com us deia, 2020 nosaltres, de fet, vam trobar que encara era més exagerat, per tant, hem de poder trencar aquest efecte tisora. Us deia, el fet de la maternitat pot ser un factor, però un altre dels factors que també fan que es reprodueixi aquest efecte tisora és la manca de referents femenins que tenim en el nostre camp. Llavors, és molt, molt important que tinguem dones referents amb les que pensem que ens podem mirallar i que podem arribar a fer el lideratge femení en la mateixa mesura que elles ho estan fent. I per això estem avui aquí, per reivindicar aquest paper, per reivindicar el paper de la dona a la ciència i per reivindicar el paper de la dona científica i de la nena científica, perquè puguin tenir aquests referents. Llavors, també és molt important que els referents femenins no tenen per què replicar els lideratges masculins. És a dir, un lideratge femení té unes altres característiques diferencials que fan que aquest lideratge sigui diferent i que es puguin fer les coses de manera diferent. Per tant, no hem d'intentar fer el mateix que s'ha fet fins ara, sinó que hem d'innovar, hem d'aportar el que podem fer. I, de fet, hi ha un estudi, el mateix estudi de Clark que comentava abans, també descrivien que en aquells estudis de recerca en els que hi havia dones implicades es treballava més per les necessitats d'aquestes dones, perquè si no aquestes necessitats quedaven invisibilitzades. Per tant, és molt necessari que liderem projectes de recerca i que podem empoderar-nos i poder demanar aquests projectes de recerca que tenen a veure amb les necessitats pròpies del nostre col·lectiu. I, com us deia, això no passa per replicar els patrons masculins, sinó per innovar. I quines característiques té el lideratge femení? El lideratge femení té com a característica l'empatia, la intel·ligència emocional, el poder-se preocupar del seu equip, el poder-se preocupar pel benestar de les persones que estan composant el nostre equip. Té a veure també amb la col·laboració i amb el treball en equip, amb trencar aquesta barrera dels models jeràrquics i col·laborar, compartir, avançar plegats, avançar plegades. També té a veure amb la flexibilitat. Abans ho comentàvem, el tema de la maternitat realment és una barrera. Per tant, poder tenir espais que permetin aquesta flexibilitat en el món laboral, que permetin conciliar la vida personal amb la vida laboral, també són molt necessaris. De fet, l'altre dia a les xarxes socials vaig veure el cas d'una noia que l'havien convidat sempre a un congrés i aquell any, com que havia estat mare i estava lletant el seu fill, no podia anar presencialment i va suggerir poder-se connectar online. I li van dir que no. O sigui, aquestes són les barreres amb les que ens trobem, no? Per tant, hem de poder trencar, hem de poder flexibilitzar, tenim els medis, tenim les noves tecnologies que ens han d'ajudar en tot aquest sentit. I després, una altra de les característiques del lideratge femení també és aquesta visió holística, una visió integrativa, el poder tenir en compte diferents perspectives, diferents abordatges per poder trencar amb el mateix problema que ens trobem. Per tant, i finalment, que és la més important també pel dia d'avui, és el tema de la mentoria. Les dones ens agrada molt ajudar a les companyes dels nostres equips a que puguin créixer, a que puguin portar
a terme la seva recerca i a que puguin lidiar també amb aquestes problemàtiques amb les que totes ens hem trobat en algun moment de la nostra carrera professional. Per tant, per tot això, quines serien les estratègies que hauríem de tenir en el futur? Hauríem de poder garantir que als grups de recerca com a mínim hi ha el 50% de les dones que representem aquest col·lectiu, perquè al final la població general som el 50%, per tant, a recerca també hem de poder ser el 50%. Hem de poder adaptar el treball, hem de poder flexibilitzar, hem de poder fer abordatges amb una perspectiva de gènere i tenir en compte aquestes polítiques d'equitat per poder promocionar de manera igualitària a les dones i als homes. Hem de poder millorar la conciliació familiar equitativa i que els homes i les dones es corresponsabilitzin de les tasques de la cura dels fills, de la cura de la gent gran, de les tasques de la llar. I, sobretot, també hem de tenir més presència de les dones en la ciència i convidar-les a més congressos, que estiguin presents, que puguin comunicar els seus resultats. I fruit d'això, avui ens trobem aquí, precisament, amb un grup de dones que són brillants en les seves carreres i que avui ens presentaran també quina ha estat la seva experiència, quins són els seus projectes de recerca i, per tant, us recomano que pugueu gaudir moltíssim de la jornada i moltes gràcies. Dono pas a la següent ponent. Gràcies. Moltes gràcies. Bon dia a tothom, jo soc la Glòria, soc un d'aquests casos, soc tècnica de recerca de la UOC i vinc a presentar-vos el nostre projecte, que és Mokoto, però també en el caire de Dona, Ciència i Transferència. Jo soc enginyera de materials, enginyera mecànica, amb uns percentatges, com podeu saber, que són molt baixos en dones, com segurament us han dit, i a més ara estic fent un màster, que amb sort en aquest màster que estic fent, en fotònica sí que ja som quasi el 80% som dones. En aquest cas hem girat una miqueta els esquemes. Jo vinc de la UOC, una miqueta més amunt aquí a la Diagonal, de Poblenou, i el Mokoto és un projecte de transferència, spin-off to be, bàsicament dels estudis de Ciències de la Salut i d'Informàtica, Xarxes i Telecomunicacions. Nosaltres el que hem fet durant aquest temps ens hem començat a plantejar que era la transferència d'aquesta tecnologia que havíem desenvolupat i estàvem com una miqueta perduts. En el cas de transferència i sent dona o qualsevol persona que faci transferència realment, se n'adonarà que té molts dubtes quan comença a fer transferència. Però es pregunta, per on començaré? Realment, si és prou bona, ens qüestionem molt la nostra idea. Sobretot crec que potser en el cas femení ens qüestionem molt més les idees i no les valorem prou com ho faria, per exemple, el nostre homònim masculí. Després també ens preguntem coses que no és el moment de preguntar-nos, però ens les preguntem perquè són qüestions, som científiques i tenim qüestions. I també fem molta crida a qui ens acompanyarà durant tot aquest trajecte. Tal com ha dit la Susana, els nostres companys d'equip són molt importants i hem d'agafar companys que realment sapiguem que seguiran amb nosaltres durant tots aquests projectes. I bàsicament és què ens motiva a fer aquesta transferència és una de les coses més importants que tenim. Així doncs, com a pista tip que jo he anat afegint en aquest que és el pitch, però us faig una miqueta de tot. És que no hi ha cap camí que sigui correcte. Hi ha molta gent que també ha emprès i el que ens hem de basar bàsicament és agafar les idees de la gent, no ens les apropiem, això no ho fem, però sí que aprenem molt i aprenem dels errors i dels encerts. I hi ha directrius que estan molt ben escrites de forma europea o fins i tot catalana, hi ha molt bones directrius que podem seguir i acoplar el que nosaltres fem en el nostre dia a dia. I us vinc a explicar Mokoto què fem. És un projecte de la UOC que ens basem en adaptar lents de contacte. Vam trobar una necessitat de mercat que era que una de cada 4 persones que deixava de portar lents de contacte ho feia per una falta d'adaptació. I que aquesta falta d'adaptació es podia corregir amb un topògraf corneal. El topògraf corneal, no sé si mai heu vist un topògraf corneal, és això. Perdoneu, és això. Típic lloc que aneu a l'oftalmòleg, poseu la barbeta, mireu un punt al fix, us fan una foto de l'ull i teniu la vostra forma. Doncs això serveix per adaptar lents de contacte.
Aquesta tècnica és una tècnica que és cara, el dispositiu és molt car, és pesat, necessita de la taula, no es pot moure, no es pot transportar i, a més, com que la inversió és molt gran, no es pot actualitzar fàcilment. Aquí és que el que us vull dir és que heu de pensar molt a diferenciar la vostra tecnologia del que està actualment en el mercat. Llavors, per això heu d'oferir solucions que siguin innovadores. Per exemple, nosaltres vam decidir que Mokoto era una solució tecnològica per democratitzar l'accés a una bona salut visual a tots els usuaris que porten lents de contacte. I vam dissenyar un topògraf corneal, que és un smartphone, amb la tecnologia que vosaltres teniu a la butxaca, és low cost i permet democratitzar d'aquesta forma l'accés als topògrafs corneals. Permet fer prevenció i monitorització. En aquest cas, nosaltres ens centrem molt en també tenir un seguit d'imatges dels ulls dels pacients per poder fer un seguiment de com evolucionen en cas que aquest tipus es pateixi alguna malaltia. El nostre posicionament serien òptiques per tal de poder estar més propers a la gent. No ens interessa tenir un producte que només faci servir una persona, sinó que arribi a la major part de la població. És econòmic, costa un 10% del cost que tindria un topògraf corneal, llavors podem estar tot arreu. Permet adaptar lents de contacte i a l'estar fet amb tecnologia 3D, d'impressió 3D, podem fer que sigui fàcilment actualitzable. I és lleuger i proper, també pensat i dissenyat per zones rurals. El nostre model de negoci és un model B2B, tenim pensat fer el mercat GC. En temes de transferència és molt important que pensem en tot alhora, estem a tota l'hora, a tot arreu, en tots moments, i això, sincerament, al cap de la dona ho pot fer molt bé, que ho tenim el 50% del temps o més. Llavors, model de negoci B2B, amb subscripció. En aquest cas, una pista que us donaria, un tip, és que per molt que el model de negoci pugui anar variant, no penseu només en les tendències que hi ha avui en dia en el mercat, sinó també en quin mercat us esteu posant i com podeu fer-lo una miqueta més rellevant per vosaltres. En el nostre cas, les òptiques necessiten un revenue cada mes, els agrada. La gent que compra ulleres potser no els agrada tant, però la gent que té lentilles es gasta quasi 30 euros de mitjana cada mes. Si tens més gent que porti lentilles, tindràs més diners. Mates pures. Tenim més o menys uns 500 milions d'euros al nostre som, és un mercat creixent. Ens posicionem aquí. I a més hi ha moltes òptiques en tot l'estat i moltes més a nivell europeu. Un tema important també és posicionar-nos posicionar el projecte i saber-lo posar dintre del mercat. Hi ha molts topògrafs corneals, però tots són, com he dit, molt robustos, n'hi ha pocs que siguin lleugers i econòmics, us asseguro que no n'hi ha cap, excepte Mokoto. Però bueno, ja veurem quan estiguem al mercat, però sí. I el que us agradaria dir és que això, que a la competència us posicioneu molt bé i sapigueu quin és el vostre entorn i on us esteu posant. I on som? En tot projecte de transferència, a vegades estem perduts, a vegades estem al mig del no-res, com veureu aquí, on som. I per arribar aquí s'han fet moltes coses. Vam estar en un spin-walk, hem tingut un llavor, tenim una idea, aconseguim letter of interest, aconseguim interès d'òptiques, avancem la tecnologia, avancem una miqueta, ens posicionem, ens publiquem a la gent, llavors tenim més feedback de més operadors del mercat, en aquest cas Marc Enovi, no sé si us coneixeu, són fabricants de lents de contacte que a més són adaptables i et fabriquen la que tu vulguis. Això ens interessava molt. Fas un segon prototip, un tercer prototip i potser aquí al mig entre el tercer i la sortida al mercat hi haurà un quart prototip perquè heu de saber que el camí per anar del punt A al punt B no és una línia recta. Són molts d'alt i baixos, hi ha moltes coses entremig i coses que no podem preveure que passaran, però passen. Ara mateix hem fet validació en entorn real, en òptiques de Cotet, i amb el que obtindrem d'aquests resultats farem la següent iteració, ja sigui aquesta iteració per poder anar a un mercat més ampli. La visualització del vostre projecte a tot arreu és el que us farà que la gent sàpiga qui sou. Llavors, venir a xerrades com la d'avui o a venir a participar en premis i congressos són molt importants.
Nosaltres tenim de col·laboradors, col·laborem amb Xartec Salut, que ens ha convidat avui aquí, i, per exemple, també hem participat en projectes, com he dit, al Llavor, i ens hem presentat a alguns innovadors i coses d'aquestes, però seguim endavant. I tenim un investigo, això sí. I, bàsicament, treballeu el vostre posicionament en l'ecosistema, teniu sort d'estar a Barcelona i de tenir un molt bon ecosistema d'emprenedors i de tecnologia. Llavors, aprofiteu-lo i exprimiu-lo al màxim. I l'equip, com he comentat al principi, jo estic en aquest equip a temps complet, però el formen 2 persones més, som un equip de 3 persones, amb 2 investigadors principals, de fet, i doctors, professors de la UOC, que són en David Merino i la Marta Massip, i que en aquest cas la Marta Massip ha sigut emprenedora i ha tingut la seva empresa i és la persona que ens dona el suport i el lideratge en tot el tema d'emprenedoria. I jo mateixa soc enginyera i coses d'aquestes i també he fet molta formació, he pogut fer molta formació en temes d'emprenedoria gràcies a tota la xarxa. I molts referents. De fet, és que ha sigut perfecte perquè he tingut molts referents i per això estic avui aquí, per fer de referent. He fet xerrades a nenes, he estat en molts instituts i en el meu institut mateix a fer de referent. I creeu un equip transversal, que tothom pot opinar i que tothom tingui coneixements diferents. No busqueu la mateixa persona que vosaltres, que no us aportarà res de nou, perquè són rèpliques. Això és tot. Això és Mocoto, això és el nostre cas d'emprenedoria i de transferència i ja està. Si necessiteu alguna cosa, em dieu. Dono pas a la taula rodona. Bueno, pues nada, buenos días a todos. Bienvenidos a esta mesa redonda sobre ciencia, mujer y transferencia. Entonces, bueno, sobre todo empezar dando las gracias a las redes y a i4Kids por invitarme. Yo soy Eva Díaz, de formación soy ingeniera e investigadora. Actualmente soy emprendedora y fundadora de una startup que se llama Nido Innova. Estamos desarrollando un sistema de contención y estimulación sensorial para recién nacidos prematuros. Y el proyecto pertenece a i4Kids y se está desarrollando de la mano de la Unidad de Neonatos de Sant Joan de Déu. Entonces, bueno, hoy nos acompañan 5 expertas con una gran trayectoria y en sus respectivos campos, y yo creo que para hacerlo más dinámico estaría bien que os presentarais un poco nombre, institución y un poco la especialidad. Vale, doncs començo jo, perquè jo soc la que m'ha tocat al costat. Jo em dic Débora Gil, soc matemàtica, doctora en matemàtiques, soc professora del Departament de Ciències de la Computació de la Universitat Autònoma, soc investigadora del Centre de Visió per Computador i lidero un grup de recerca ja fa uns 10 o 15 anys. La meva especialitat és intel·ligència artificial per a aplicacions de salut. Bon dia, em dic Carolina Martí Llambric, soc geògrafa, doctora en Geografia, Ordenació del Territori i Gestió del Medi Ambient. Soc professora investigadora de la Universitat de Girona, del Departament de Geografia i de l'Institut de Medi Ambient. I la meva especialització és la gestió de l'espai costaner, tant de l'àmbit terrestre com de l'àmbit marítim o costaner, tant la banda terrestre com la banda d'aigua. Estic liderant 2 projectes, ara mateix des de la Universitat de Girona, 2 projectes europeus, una per la resiliència de l'espai costaner a través de la gestió de les dunes, una altra per veure quina és l'afectació del canvi climàtic justament en aquest espai costaner. Assessoro a la Generalitat en temes de capacitat de càrrega de la gestió costanera, tant, tal com deia, de la zona de platges com de la zona de la làmina d'aigua immediata, justament per fer compatible tots els usos que tenim en aquesta zona, diguéssim, de gran intensitat d'usos i, en definitiva, d'una gran fragilitat mediambiental. De manera que tenim molta feina sobre la taula. Bon dia a tots, jo soc la Sílvia Moles Busquets
Vaig estudiar química a la Universitat de Barcelona, després vaig fer el doctorat al CSIC, a l'ICMAP, a l'Autònoma, i llavors vaig decidir-me per acabar fent enginyeria de materials a un segon cicle, en aquell cas en aquells anys era un segon cicle, a la UPC, i fa més de 20 anys que treballo en el món dels materials metàl·lics i ceràmics, a Eurecat. Soc cap de línia d'un equip on liderem o estudiem mecanismes de corrosió i de degradació de materials metàl·lics i ceràmics. I soc aquí per explicar una mica la part més de contacte amb l'empresa industrial. Jo soc la Laura Costas, metgessa epidemiòloga de l'ICO, de l'Institut Català d'Oncologia i de l'IDIVEI, i porto un projecte per fer un test basat en mostres d'orina per detectar el càncer d'endometri en dones. Soc metgessa epidemiòloga, abans no calia que expliqués. Abans havia d'explicar què era epidemiologia, ara amb el Covid ja no cal, així. Bon dia, soc Esther Enzins, doctora en accessibilitat i intel·ligència ambiental per la Universitat Autònoma de Barcelona. Formo part del grup de recerca Transmedia Catalunya. Una mica, no? Veig que soc des de la part d'humanitats. Veig que aquí hi ha molta ciència entesa com a... Sí, bueno, sí. I ara actualment tenim... El grup de Transmedia Catalunya està format per una llarga trajectòria de dones. En aquest sentit, jo formo part de les investigadores. Ara mateix lidero un projecte europeu sobre realitat virtual i neurodivergència. Potser l'epidemiologia ja està superada amb el Covid. L'accessibilitat encara a la informació i a la comunicació encara queda una llarga trajectòria a fer, sobretot en ciència també. Bueno, pues muy bien, muchas gracias, chicas. Sigo con las preguntas. Vamos a hacer, los primeros 4 están enfocadas más un poco en lo que es transferencia tecnológica, comercialización y la percepción de las mujeres en estos ámbitos. Entonces voy por la primera. ¿Qué se puede hacer para promover que las mujeres participen más en la comercialización de sus innovaciones? Podéis a ver quién se atreve primero. Jo puc començar. Sí, des de l'àmbit de l'empresa. Exacte. I res més. Volia començar explicant que jo, quan em va convidar aquí el Pablo, li vaig dir a la meva cap, mira, Laia, m'han convidat aquí, jo no sé si sóc la persona. I anava en línia una mica amb el que explicava la Glòria, no? Que és molt comú en nosaltres aquesta primera, com a autodubte, self-doubt en anglès. Llavors la Laia va dir, que és cap femenina i té un lideratge molt femení, va dir, mira, Laura, jo crec que sí que ets la persona, estàs totalment capacitada per fer això. I em va dir, per què no fem una cosa? Fem una taula prèvia, nosaltres aquí, les epidemiòlogues de l'ICO, de l'IDIVEI, i així sense acompanyada, te'n vas amb noves idees, i vaig pensar, mira, quina solució més femenina, empàtica, és un lideratge molt empàtic, molt transversal, i molt, em va semblar molt útil. Llavors, bueno, vam començar amb un altre ordre de les preguntes. Sí, lo he cambiado. Sí, que sea más natural. No, es broma, lo he cambiado para que haya como una secuencia de bloques. Vale. Más natural que jo, impossible. Doncs aquí vam comentar, sobretot amb l'educació de les nenes, que són molt més cautes, no? Ja ho hem comentat. I com poder fer que tinguin com menys aversió al risc, que també és una cosa bona, perquè, per exemple, tenen menys accidents, perquè són més cautes i tenen una mica més por al risc, però, per exemple, hi ha més oportunitats que es perden. Per exemple, no conec jo moltes dones, en comparació amb homes, que inverteixin en borsa, perquè és algo insegur, no? Llavors, aquesta percepció del risc que tenim de petites potser és algo a reflexionar. Al respecte del que comentaves, de com introduir-nos, m'ho he apuntat, perquè com que són... Una de les maneres que tindríem les dones d'entrar més en els canals, en aquest cas, deies, de comercialització de la innovació, clarament crec que seria a través de tallers i programes de mentoratge, justament perquè a vegades no estem no hi ha una tradició en la que sentir-nos fortes, però crec que és innat o has de tenir una conducta, un caràcter de ser molt decidida i m'hi considero, però tot i això sempre m'acompanya aquesta part de por. Per tant,
I també perquè culturalment he estat, almenys jo personalment, sempre sota el paraigua d'homes. De manera, i crec que fins i tot les meves companyes tenim una manera d'actuar encara amb aquest aprenentatge adquirit. Per tant, jo almenys em serviria molt tenir tallers de capacitació, de mentoratge, en definitiva també d'empoderament i de fer-te creure en tu mateix, perquè tenim les capacitats i a vegades ens falta simplement el dir ho pots fer, t'han hagut de dir endavant i jo crec que no sé si totes potser hem de dir, ostres, som la persona, però esclar, a vegades jo mateixa faig la broma quan estic en grups de recerca o en conferències, a vegades jo dic, soc la quota femenina. I faig una mica de broma, però a vegades jo crec que m'ho crec. Per què estic allà? I això em fa ràbia, perquè em posa en dubte a mi mateixa. De manera que la facilitació no n'era gens de partidària de que la dona se'ns hagués de facilitar, però vist el temps ara que ja soc més madura i vist el recorregut de companyes i el meu mateix, crec que venint cap aquí, quan he vist el carril dels taxis, que corren més, he pensat, les dones necessitem aquest carril de taxis, perquè si no estem embotellades i no és just perquè nosaltres portem moltes més coses, que no només estem, per dir, en el meu cas, estem amb la docència, estem amb la recerca, se'ns vol en la gestió a la universitat, tinc 2 filles, tinc una parella i tinc una dolència a l'esquena que m'haig de cuidar. De manera que, sincerament, no arribo tot. I em fa ràbia perquè el mateix en l'àmbit masculí és més fàcil de portar. De manera que aquests tallers de mentoria, diguéssim, de com poder introduir-nos en el sector de la innovació ens seria de gran ajut. ¿Y el resto que pensáis del tema de las mentorías? ¿Creéis que podría ser una solución? Jo crec més en l'educació. Jo vull començar abans. Sí. I per començar els mitjans de comunicació, perquè projecten un estereotip de qui és el líder masculí, i ara, jo soc d'intel·ligència artificial, no millorarà perquè tots aquests models es basen en el que veuen. No s'inventen coses, generen a partir del coneixement que tu els dones. Llavors, si tu mires quin és el prototipo de mànager d'una gran companyia, que és un tio de 50 anys. Per tant, si tu tens un algoritme o alguna que t'ajuda, dirà, tio de 50 anys. I això és el perill. Reprodueixen el que ja s'ha fet, aquells estereotips. Llavors, jo crec que hi ha una feina prèvia, tot això dels mentoratges ens sembla molt bé. Jo aquests programes de mentoria no m'agraden massa. Jo soc científica i per això jo agafo contracte algú que sigui el paper de l'innovador que vol darrere, perquè m'hi sento més còmode, la qual cosa no vol dir que no siguis líder. Porque a lo mejor no te gustan, ¿no? Saber, es interesante la Bueno, no me gustan porque yo no voy a montar una empresa. Sí que me gusta hacer la transferencia, pero a mí que me vayan contando toda la parte de negocio, estas historias, no, porque lo mío es, yo soy buena en ser científica. Tengo que dar algunos conocimientos para comunicarme con el que es bueno en muntar una empresa. És la meva visió de com fer un equip. A mi m'agrada col·locar els membres del meu equip en aquella posició que jo sé que se sentiran més còmodes i han d'explorar tot el seu potencial. I això de chicas para todo, chicos para todo, jo no ho veig. A pesar que ara està molt de moda. Tu has de ser científica, haig de ser emprenedora i haig de saber tocar la flauta. Doncs no, jo soc científica i gràcies. Tot això està molt bé, però crec que s'ha de començar abans a l'educació primària i també a tot el que és tots els mitjans de comunicació que tenim, perquè ara tens els TikToks, si tu mires els TikToks, a mi se me caen les làgrimes, perquè projecten una imatge de la tia que està buenorra que va fotre el tonto. Doncs home, potser que siguis atractiva, però va fent el tonto. També molts tios fan igual. Però jo crec que aquí s'hauria de treballar una mica i en aquest sentit hi ha programes com aquest de les científiques que ens fan anar a les escoles primàries i batxillerats, en aquest per explicar la nostra experiència.
Això és important per desmitificar la figura líder masculina. I quanto més peludo i més gorilote, millor. Sí, potser des de primària, no? A les escoles ja s'hauria d'explicar que sempre hi ha hagut dones científiques, enginyeres, matemàtiques, astrònomes, astronautes, i que no només ho han set els homes, perquè llavors també penses que tu podràs ser com aquella persona, si és el que t'agrada. I això de la mentoria jo crec que les dones ja ho portem molt a dins. Quan ets el líder d'un equip ja et surt acompanyar-lo, no? Això que dèiem, no? La manera de fer és diferent d'un home o d'una dona. No és ni millor ni pitjor, som diferents. Llavors el bo és anar compaginant les dues maneres de ser. Però és que si no tenim referents, jo vull ser com ella, perquè a mi m'agrada el mateix que ella. Doncs jo crec que és bàsic. També és cultural. També, jo crec que aquí a Espanya també tenim un tipus de cultura que potser te'n vas a altres països, com a Suècia i tot això, i jo crec que ho tenen almenys una mica diferent. Potser m'equivoco, perquè quan tenen el rol de la maternitat, jo crec que aquí fins i tot està mal vist. Una dona té un fill i de vegades en alguns llocs et miren raro. I a altres països jo crec que no. Jo crec que s'ha de fer bastanta feina, perquè aquí crec que haurem de picar una miqueta de pedra per tota la cultura que arrosseguem. Per mi una de les coses, potser perquè vinc més del camp de les humanitats, és que la transferència moltes vegades es tradueix en comercialització. I si no és comercialitzable, no és transferència. I nosaltres des d'Humanitats treballem molt amb estàndards, amb estandardització, i això també és transferència. És una mica, no?, també la part científica, i no tot és comercialitzable. I moltes vegades jo per mi em trobo que els programes de mentoria estan molt enfocats a empoderar la dona, a tenir un rol, i es pot fer feina des d'un altre camp que també té un retorn. Té un retorn i té un impacte. I des de l'estandardització, que dèiem que nosaltres fem transferència, no comercialitzem, però sí que ajudem a que hi hagi uns estàndards que compleixin unes normatives pel bé de, en aquest cas, de l'accessibilitat o l'accés a la informació i la comunicació. Jo, respecte al que has dit tu, crec que també el que deies és un problema molt estructural que ve des de petits, que tenen aquests estereotips, i ja hi havia un estudi que deia que els nens, les nenes als 6 anys se sentien molt menys capaces que els nens. Diu, si ja als 6 anys han xupat tant d'estereotip, doncs potser sí que s'ha d'actuar molt abans, com deies. Però des de casa també. Des de casa i des de casa. No, vigila. I el nen amb el patinet. Des de casa és difícil perquè també ho veuen a tot arreu. Ara les joguines són sexistes, almenys a la meva època ho eren molt. Ara les coses ja han anat canviant, però jo jugava a nines. Jo un cotxe i una pilota no la vaig veure mai. Si mires els anuncis quan ve la campanya nadalenca, continua havent aquest estereotip. Les nenes con el nenuco i els nens amb l'Iron Man. No sé, jo crec que això encara ho tenim. Per molt que tampoc pots carregar tot a l'educació primària i secundària. Jo crec que és una feina més global de tota la societat, i sobretot de mitjans de comunicació. Els nostres nens reben una quantitat d'informació dels dispositius mòbils, de la tele i tal, que tu te creus que això amb un cervellet jove no és com una gota de malaia, com una malaia s'ha d'infiltrar. Reprogramar això, que ho veig difícil. A veure, amb tota la humilitat, perquè jo de psicologia no hi entenc, però bueno. En tot cas, la creació de xarxes, eminentment de dones, per posar en contacte aquest capital, aquesta manera de fer, crec que facilita molt també aquest empoderament, perquè una cosa és la de les generacions que tenim a la nostra cura i l'altra és de nosaltres, encara com a dones, amb molts anys encara per endavant, de poder fer una xarxa que també ens empoderi i ens doni unes facilitats en aquesta generació, diguéssim, que estem aquí sentades. Però tot l'any, no només quan ve el dia de la persona. No, per això vull dir, per això dic que estem interpel·lades aquest dia, estem interpel·lades en un programa per anar als instituts, estem interpel·lades, però nosaltres som totes 365 dies l'any i fem aquestes tasques tots els dies de l'any i 24 hores al dia. Per tant, per això dic que, d'alguna manera, quan jo he de dir allò de algun tipus de xarxa que ens relacioni. Nosaltres, en aquest cas, estic representant la xarxa, la BlueNetCat, la xarxa marítima de Catalunya, on aquí tenim tots uns científics i empreses privades i universitats i centres d'investigació relacionats amb el mar, però diguéssim que
no hi ha una xarxa com a tal, només específicament de dones, no? O a la universitat el mateix. Per tant, segurament la nostra manera de fer ens podria ajudar al fet de compartir-la o d'estar potser més unides. Que és algo més constante. No sé si resultaria, ho dic perquè et veig encara així de escèptica, no sé si resultaria, ho dic perquè ens ha interpel·lat com a què faríeu, he pensat, potser ens ajudaria per facilitar-nos. I tu creus que ficant aquest tret tan diferencial de som dones, escolta, tu, som homes i dones, és cert, plegat i així desmitifiquem, perquè a mi de vegades aquestes campanyes que estaven molt bé, però jo a vegades penso, també és una manera de discriminar-me, perquè per què haig de fer una xarxa de dones per projectar-me? No, no sé, potser a vegades per intentar-ho arreglar estàs introduint també un factor de que ens poden dir, mira, perquè a mi m'ha passat, jo soy líder d'un SGR, que és de la gent, coneguts, que és interuniversitari, interinstitucional, i soc jo l'IP perquè em donaven més punts si era dona. Home, a mi això no m'agrada, perquè a mi no m'ha donat més punts per ser dona, a mi m'ha donat més punts perquè tinc un bon currículum. Clar, també és veritat que sent la líder jo em vaig menjar tota la merda, però amb els altres dos, que eren homes, jo no hi podia discutir perquè ens van dir és que tu tindràs mig punt més. Dic jo, ja, vale, des del punt de vista d'anem a guanyar algun finançament d'acord, però no em vaig sentir bé. La veritat, jo això no em sento bé, al revés. És aquesta quota de facilitar-te, sí, però és que si no es manté... Sí, però si qui m'està jutjant em jutja malament. I per tant, com que jo sé que qui m'està jutjant em jutjarà malament, et dono un punt més, perquè si no, nena, no arribes. Sí, és així. Anem a intentar canviar que qui m'està jutjant sigui home o dona, perquè de vegades hi ha algunes dones que també tenen tela, doncs que jutgi pel que serà toca. Però no podràs jutjar tota la teva història prèvia sent mare comparada amb els pares, no podràs jutjar totes les dificultats que has tingut tu en el camí, que per això fiquen aquestes polítiques que són justes però es poden percebre com inseguretat. Bueno, però llavors quan ets mare el que hem de fer és facilitar-te les coses, no a posteriori, d'acord, et dono un puntet més, no ho sé. Que s'ha de fer alguna cosa, sí, però la manera que tenen de fer-ho genera inseguretat, és totalment cert. Són polítiques que són justes, però tu com a persona... Jo crec que estan mal implementades. La idea és bona, clar, és una implementació delicada, però crec que s'ha de fer d'alguna altra manera. Perquè si no, dones aquesta imatge de, mira, un punt més, perquè tu llegeixes, un punt més per ser mujer. Ostres! De fet, ara mateix, la percepció dels més joves envers a la dona cada vegada és més negativa, perquè l'home o el nen que creix es sent, té una percepció que hi ha un favoritisme, que és el que comentaves tu, perquè creu que són quotes imposades. Doncs això no ens ajudarà. I si tu crees una xarxa però no interpel·les el que vols lluitar, el que acabes creant és un diàleg, un monòleg endogàmic de fustigació de tu amb tu mateixa i la dona i la pobra dona i vinga a donar-li voltes. A vegades dona... O sigui, no dic que sigui així, però moltes vegades... No era tant, la idea no era tant de dir anem a compartir les penes de ser dona, per descomptat, sinó de dir aquells lideratges, aquells projectes que jo ara normalment, a l'altre costat normalment tinc un home, potser el fet de posar-nos en contacte més dones em pot facilitar doncs, estar i crear aliances per allò d'anar augmentant aquests volguts percentatges simplement com a punt de trobada per poder fer més aliances. Perquè si no, a l'altre costat, jo sempre hi tinc un home. I opero molt bé, i em sento molt còmode. Sense forçar-ho. Jo sé aquest punt que a vegades tu força, no sé, un equip de treball, que és 50% d'homes i dones, però l'equip de treball serà el que serà. El que ha de ser és que en global siguem més o menys la meitat. Per exemple, en l'equip de treball, les dues líders dels projectes són dones. Però imagina't que ara em penalitzen perquè és una home i una dona. Per què són dones? Doncs perquè sí, perquè treballem bé plegades. Vull dir, no sé, que de vegades no cal forçar les coses, sinó fer mecanismes. Donar els mateixos recursos no és just. O sigui, ser iguals no és ser just. Tu no li donaràs... Hi ha un gràfic així molt típic de 3 nens, un és molt baixet i a 3 els hi donen els mateixos calaix. I al nen petitet no veu res perquè no arriba. Al nen petitet li donaràs més caixes. Si tu has tingut moltes més dificultats per arribar on ets,
et donaràs una mica més d'empenta. I això són les polítiques que es fan. Que es poden fer diferents? Sí, però s'ha d'anar des de l'arrel. ¿Y habéis notado diferencias respecto al entorno académico y el empresarial? O sea, ¿en qué trabajáis más, a lo mejor en empresa o más en academia? ¿Habéis notado diferencias en cómo se percibe a lo mejor? ¿No? Normalment en el món empresarial l'interlocutor sol ser encara un home. Llavors t'has de justificar molt. Jo també quan em van convidar a venir a la taula rodona vaig començar a demanar a companyes, dones, a veure del món industrial com ho sentien. I és el que dèiem abans, no t'has de justificar molt més i explicar molt més que no pas un home que se'l creuen abans i pensen que en sap més que no pas tu. Llavors sempre has d'anar com una mica més justificant-te. I això es nota molt. I micromasclismes, els que vulguis. O paternalismes. Hi ha la figura del paternalista. Però jo no ho recordo tant. Que és una altra manera de masclisme, el padre protector. Jo no dic que tinc cap padre protector. I això sí que està. I a l'hora acadèmic està. Sí, està molt. Vull dir, es respecten, perquè clar, no deixa de ser una companya que tens la mateixa categoria laboral, però aquesta tendència de sobreprotegir de vegades va per zones, no estic dient que tots els companys siguin així, però sí que hi ha aquests, saps? A vegades jo ho noto, Mira que a mi no m'importen massa aquestes actituds, però sí que de vegades ho notes que el tracte que tenen amb tu no és el mateix que tenen amb l'IP que és home. I a mi això em molesta. I és així, sí. I és així, tal qual. I això genera moltes vegades que tu com a dona et posis en un nivell, no? Que puges de to. Sí, et puges de to. Sí. I aleshores és, mira, la histèrica, i és, t'està veig, vull dir, histèrica res, és simplement que tracta que s'ha fet amb mi de la mateixa. En personal, de hecho, me viene muy bien porque una de las cosas que se comentaba, ¿no? en las preguntas era también cuál había sido vuestra experiencia como más a nivel personal, digamos, en el mundo como de la investigación y la transferencia. Entonces, si podéis dar un pequeño tip de cada una. Para mí regular. Ha habido veces donde el trato ha sido de igual a igual. Al preparazo trobes amb algú que de vegades és un administratiu o algú que t'ha de fer alguna cosa de gestió, que aquí hi ha moltes que no t'està tractant igual. I clar, jo penso, bueno, no li caic bé, però després començo a pensar, hosti, i si aquests tonets, si és perquè soc dona, que mira que jo estic en contra d'això, perquè no ho de tener que decir esto, lo odio mucho. Sí que hi ha. Jo que sí m'he sentit sempre és el fet d'haver de demostrar. Jo fins i tot el meu director de tesi, ja quan vaig començar, em deia no has de demostrar-me cada dia com ets. I jo crec que això forma part del meu ADN, però aquella relació que segurament vaig iniciar el meu director de tesi quan tenia 20 i pico anys i que jo volia demostrar la meva vàlua al dia a dia, em sento que han passat 20 i pico anys i faig el mateix al meu entorn. De manera que segurament és una manera de fer, però perquè em sento a vegades qüestionada. I llavors m'haig de reafirmar a mi mateixa, és com per fer-me valdre. I haig de reconèixer que he tingut reaccions, fins i tot de col·legues, que m'han enrabiat perquè sóc conscient que si jo hagués sigut home, aquella reacció no l'haguessin tingut. O sigui, una reacció de poder i, per tant, jo, en aquest cas, no sé si barrejaria ser dona en ser jove i estructures de poder. Perquè si ets jove, si ets dona i estàs en una estructura de poder clarament marcada per homes, se't qüestiona molt. I si puges, els comentaris de per què ha pujat, a mi sempre m'han fet molta ràbia. Perquè a un home no se li ha qüestionat per què ha pujat. I jo potser perquè la meva manera de vestir
la meva manera de ser, de dir hola, bon dia, jo soc de hola, bon dia, això potser dir mira-la aquesta, no? I això em fa molta ràbia. Perquè el meu germà, que també és d'aquests de dir ei, hola, què tal? I també és molt simpàtic i també té una manera de vestir, no se li han qüestionat mai. Llavors, això de ser dona i ser jove i estar en certes estructures, jo crec que sí que s'ha de trencar. I empodero les meves filles, i empodero les meves filles perquè això no s'hi trobin. I amb això soc una gran guerrera. Això sí que per mi és una manera proactiva d'intentar que les dones no ens sentim o que no ens apartin. Sí, però tardaran 10, 15 o 20 anys en estar a la meva posició. I jo també vull protegir-me a les meves al meu voltant. Potser nosaltres ens hem trobat en coses que ja estan molt avançades i clar, si partim de la base que jo crec que has de començar a picar pedra quan tens 5-6 anys i no deixar de picar-la. Sí. A ver, yo personalmente, por ejemplo, en el mundo de la investigación, al menos yo vengo de la empresa también más, que he tenido más problemas por ser joven, o sea, más trabas por ser joven y por ser mujer. Pero yo empecé a emprender que tenía 22 años y claro, no te toman en serio. ¿A dónde va la niña esta? La niña. Es que me acabas de tú, ¿dónde va la niña esta? Sí. Pero millor també diries on va el niño este. Bueno. No tant, jo crec. Però lo de la nena... No, lo de la nena. Jo també dic, igual que hi ha coses que estic perquè sóc la quota femenina, quan em va arribar per portar uns projectes vaig dir m'he fet gran. Vaig arribar a casa dient m'he fet gran. M'han vingut a buscar a mi. O sigui, no havia fet res de diferent en anys, però va arribar un moment on ja tenia una edat i em van venir a buscar perquè ja no era la nena. Havia hagut un relleu generacional també a la universitat, està clar. Però és això, ja havia canviat d'estatus. I no sé si aquesta gent s'havia mirat el meu currículum. I és que no estic jo, és més en plan la jovia salvaje. Em sap greu, és veritat. Vull dir, allà ningú em ve dir tu vols ser i fer un projecte, simplement, però no és perquè sigui jo, és que funcionem així, que tampoc em sembla massa bé. Una política de dir anem a formar equips per demanar als altres projectes que siguin d'èxit i tal, allà no, Vull dir, és venga, saber-se quien pueda, perquè diu on jo estic, jo crec que és potser tot l'àmbit de les enginyeries. És molt a saco. Almenys a l'escola d'enginyeria on jo estic. ¿D'acord? Y las barreras que os habéis ido encontrando, a nivel más concreto, ¿algún ejemplo? ¿Cómo lo habéis Yo he fet un recopilatori de les... Hòstia! Ella porta un llescat. Una personal meva, així com a anècdota, és que a mi em diuen la Laura i el doctor tal. I dic jo, aviam, no, cal que em diguin doctor Acosta, però bé perquè no li diuen el pet, per exemple. És que dius, no saps si ets perquè ets la nena, o perquè ets més jove, o perquè ets la dona. Exacte. És difícil saber el límit a vegades, no?, d'on ve. Què més he rebut? Em van dir, quan vaig comunicar l'embaràs, em van dir un feedback horrorós de i ara què, t'agafaràs la baixa, quant de temps. També anava amb la parella a buscar feina, dos científics, i amb ella li preguntaven, tens fills? Vols tenir fills? I amb ell res de preguntes personals, per exemple. Què més? Percebre que la teva opinió no val tant com la d'un home, això ho van dir diverses. Això és molt normal, això. ¿Y te ha movido a hacer algo diferente? Es decir, cuando has percibido esta traba, ¿no? Decir, has dicho, bueno, ahora pues entonces voy a hacer esto, ¿no? O sea, un poco... Claro, es que mi traba era la de que me llamen Laura, que ya me va bien. Pero sí, hablarlo, ¿no? Verbalizar, ponerlo en común de qué te ha pasado el tipo. Pues, mi opinión, le he sentido que no la valoraban tanto. Y también tienes una sensación que no sabes si es porque eres mujer o porque eres un poco más joven, o es un poco que no acabas de decir, no, si es que esto es machismo. No acabas, es un aire que percibes. I que venir... O sigui, jo crec que hi ha temes que es reivindiquen relativament fa poc i que nosaltres hem viscut sempre amb aquesta realitat. I és la que estem acostumats. I és que hi ha moltes coses que ara apareixen com a
Vull dir que ara es verbalitzen i dius, ostres, jo també ho he patit això, però no sabia que tenia aquest nom, o no sabia que era denunciable, o per què? Perquè ho havíem normalitzat i formava part de la manera de fer. A l'Autònoma que hi ha hagut casos fa temps, aquestes coses no es denunciaven, s'assumien, travaven... I no és que n'hi hagi més que abans, és simplement que ara afloren i no havia aflorat. Llavors, ara, tal com dius, potser ens han passat allò a l'altre costat del pèndol, i ostres, és que ara els homes no ens podran dir res perquè estan atemorits a dir compte, perquè si no és que... Però és que havíem normalitzat moltes conductes que, a més, estan tan normalitzades que des de l'àmbit masculí tampoc eren percebudes com a nocives ni com a negatives, ni que se'ns feia cap atac de cap tipus, perquè ho havíem tots molt normalitzat. I, per tant, jo crec que hi ha coses que... El que has mostrat, el de l'efecte tisora. L'efecte tisora. Crec que hi ha un tema inicial que potser tu prens molt més a pit, però... I llavors sí que hi ha un moment a la teva vida on la barrera és barrera. O sigui, si no passes aquest tall, te quedes pel camí. Sí. O sigui que hi ha d'haver-hi jo per mi, hi ha d'haver una constància i arriba un moment en què acabes relativitzant les coses i les lluites les has de seleccionar molt bé, perquè és que si no perds molta energia en el procés i piques. Jo també crec que hi ha una evolució natural. Per exemple, la meva filla està estudiant medicina i el 85% de la seva classe són dones. I vaig començar a buscar informació i, per exemple, l'any 90 només el 40% eren dones. L'any 2000 el 55% i ara el total és de més d'un 71%. Per tant, mica en mica, les dones ja anirem pujant. Sí que potser s'ha d'empènyer una mica, però comparat amb nosaltres jo crec que la cosa va millorant. Va millorant, però en l'àmbit tècnic hi ha molt per córrer, a les enginyeries. Ingeniería, nosotros somos 3 chicas. La Glòria ho sap bé. Però jo crec que sí, quan dèiem enginyeria materials, jo quan ho vaig estudiar érem un 18% de dones. Ara hi ha un 27% l'any passat. Dius, bueno, mica en mica. I ella, per exemple, la Glòria comentava, no, el màster. Jo crec que al final ja anirem ocupant de forma natural els espais que no que ens corresponen, perquè jo crec que hi ha d'haver de tot, homes i dones. I jo crec que hi haurà un pas més, que és que moltes d'aquestes dones que ara estan en aquest rol és com encara batallant i prenent potser conductes encara masculines, que són les que tenim al costat, i quan aquestes dones, diguéssim, ja accedeixin d'una manera natural, canviarà molt la manera de fer. Perquè la manera de fer femenina és molt diferent a la manera de fer masculina. De manera que quan aquestes estiguin instaurades sense haver de lluitar contra ningú, sinó d'una manera natural i espontània, mostrant-se com és la manera de fer femenina, tindrem un món millor. Jo amb això estic d'acord. Simplement, nosaltres tenim una manera molt diferent de gestionar els equips. Molt diferent. De tot. ¿Y cómo creéis que podemos fomentar el liderazgo de las mujeres? És innat el liderat de les dones. Sí, i és simplement també que acceptin la teva autoritat. Clar, és que hem de partir d'aquí. Jo, al meu equip de treball, hi ha homes i que no hi tenen absolutament cap inconvenient i em fan cas. I ja veuen que jo, d'una manera de gestionar, que no és l'equip de líder supremo, ordeno i mando, perquè un liderat d'homes a vegades és com molt més autoritari. Les dones no, a mi m'agrada parlar les coses. Escolta, som un equip. El concepte d'equip és més femení que no pas masculí, que és com més jeràrquic. També és veritat que de tant en tant el líder supremo que tira endavant, que és molt més masculí, també és necessari en algunes situacions. Per tant, jo crec que és més aviat que ens barregem, que aprenguem a conviure dins del món científic plegadets, que sapiguem veure el bo que té el macho alfa i el bo que té la hembra alfa, perquè totes dues coses són bones, i així jo crec que sí que hi hauríem equips mixtes amb la proporció que toqui, perquè això a vegades també és una cosa personal, no? Vull dir, et cau millor una persona que una altra. Ja està. Jo crec que així és cap on hem de focalitzar els nostres esforços.
com fer-ho que això vagi canviant? Jo això no ho sé, jo crec que les matemàtiques és l'intel·ligència artificial. Clar, però és que a vegades els equips no els deformes en funció de la disponibilitat que hi ha al mercat. O sigui que trobar gent que es vulgui introduir en el món acadèmic no és fàcil. Trobar predocs, independentment de si és home, dona, binari, no binari, vull dir que no, ja costa que el món acadèmic sigui atractiu per a aquestes persones. És normal, tu has vist els sous? Ja, No sé tu, clar. vull dir, ara ho haig de dir. Si és home o dona, cobra molt més el que contractes com a enginyer que el que contractes com predoctor. Això és una vergonya. Llavors no ens estranyem que ningú vol venir a donar classes o a fer un doctorat. Lògico i normal. Això és una altra. Que aquí en aquest país el concepte de ciència és com que almenys tenen. S'ha de complir la quota. Sí, Estem complint la quota. I, ostres, vull dir, és una persona que té una cara que té un màster. On vas amb 20.000 euros? És que no, que me sembla una vergonya. Voy a una pregunta concreta, ya que hemos hecho muy debate, muy bien, está muy bien. ¿Creéis que las políticas de igualdad, ha sonado algo ya antes, pero bueno, para tener un poco una opinión de cada una, en las instituciones científicas son suficientes o se necesitan medidas más concretas? Jo us he dit, no sé si tothom ho sap, perquè jo vaig enterar-me fa 15 dies, que els professors universitaris tens l'oportunitat de demanar el que se'n diu el tram de docència, de recerca, de docència també, el de recerca. I això vol dir que agafes 6 anys de la teva vida i analitzes quina és la producció de revistes i capítols de llibres i, en definitiva, d'articles de recerca i se't valoren. Llavors, havia sigut una llarga demanda que en el moment que una dona científica tenia una criatura que d'alguna manera es quedés contemplat més enllà de dir he sigut mare d'aquest any. I del mes de desembre, perquè tinc col·legues a la universitat que no ho sabien, en comptes de presentar 6 articles en 6 anys, pots presentar 5 articles en 6 anys. Per tant, per una banda vaig pensar, ostres, allò que tu dius, no? Ara a mi em diran, esclar, és que tu l'has aconseguit perquè n'has de fer un menys. Però és que mirant el meu currículum, hi ha 1 any i mig de la meva vida que no he produït. Al moment, us ho juro, quan vaig mirar vaig pensar, què ha passat aquí? Que no tinc res. I després dic, esclar, la meva segona filla. I ho vaig assumir. I després quan m'han dit, no, és que aquest any te l'anul·len i per tant vaig pensar, ostres, que bé. Per tant, he tingut el doble dilema de dir, m'ho estan posant més fàcil, però he pensat, és que jo he sigut mare, és que tinc un altre paper més en aquesta vida i, a més, una cosa de les que jo a nivell particular més he hagut de lluitar és vull ser mare, però és que això em condiciona el meu futur professional. Durant temps i les hores de ser mare a mi m'ha tret molt de futur professional i he hagut de triar. Vull ser catedràtica, que potser ho seré, però en tot cas, jo en un moment de la meva vida vaig dir vull ser mare i prioritzo ser mare. Això vol dir que igualment haig de fer docència i haig de fer gestió i haig de fer articles de recerca perquè forma part de la carrera que he optat. Però jo dedico moltes hores a ser mare perquè encara estic en fase de pastelina i de fer la croqueta per terra, però m'atreu moltes hores. I això estic en una contínua lluita que em xarbota. I penso que d'alguna manera estic agraïda que m'ho hagin facilitat traient un article, diguéssim, amb aquesta presentació, aquesta sol·licitud. Doncs potser aquí la paraula clau és perquè has sigut mare, no perquè siguis dona. Mare, i aleshores, vull dir, i tu has estat un cert temps cuidant dels teus fills, que si un home decideix fer això, jo també l'ajudaria, perquè després anem dient que aquí no neixen crios, que tot ho tenemos, Si tu, en un moment donat de la teva vida, decideixes ser pare, mare, que això traurà temps i que és una cosa que és necessari, però no es veus al garete, aquella persona se l'ha de compensar, se l'ha d'incentivar, se l'ha d'ajudar.
Però per O sigui, crec que el estadística concepte sempre és serà la diferent. mare, No la que és, s'ha de no és fer mujer, xuscada. es que ha sido madre. Faci Es gestiona. que para mí es distinto. ¿Sabes? Hi ha un instint matern. Que vale, que les mares és diferent. Jo la setmana passada a casa estaven tots refredats. I jo vaig arribar diversos dies molt tard a casa. I la meva filla petita, que té 8 anys, em diu, això durarà gaire? I dic, per què? I em diu, és que si em poso malalta, qui em cuidarà? La meva filla petita va patir, quan a casa mai falta ningú i quan tinc una parella fantàstica, que sempre està una a l'altra al costat de les nenes, però m'interpel·lava a mi la meva filla, no? I jo vaig dir, no, carinyo, no pateixis, que la mama aquests dies va molt enfeinada. Però vaig pensar, ostres, tenim aquesta realitat encara. Bueno, porque luego hay un apego que no puedes... Instinto. Bueno, Bueno, jo a casa meva no no sé, va així, però natural. a casa meva no va així. O sigui, el meu home és el que no viatja, jo si m'haig d'anar en congres i haig de marxar 5 dies, és la primera persona que està allà al costat. O sigui, necessites tenir una persona al teu costat. Sí, no, anem a 50%, anem a 50%. No, dic, Viatja un i viatja l'altre, però la meva filla es va dirigir a mi. Passa solament més tardes amb el papa que amb la mama. Per freqüència sempre és més freqüent en dones, sempre hi ha excepcions. Però potser no passa res, que també poden... Que és una cosa que ho Sí. assumim nosaltres, però que també poden assumir Sí, els homes. no és per descomptat. I a nivell de política, bueno, jo crec que protocols n'hi ha, consciència n'hi ha, el que passa és que moltes vegades dona la sensació que no hi ha una fase de prevenció, que si no és d'aplicació, ja quan la cosa està ja que... Llavors és quan s'activa el protocol, que no hi ha un procés de... en segons quins moments. No sé. Educacional. Com jo això no em diria el Totalment, mateix. sí. Vale? Perquè el de treballar a l'educació, el que dius tu, ja estic d'acord, Ara, quan jo no puc fer res, foto la normativa i a la golpe escarpa. Cony, doncs intentem evitar que haguem d'aplicar aquestes normatives, no? No sé, l'acosament a la feina, sempre hi ha algun cas, però que no sigui algo que tingui la percepció de que pot ser habitual i per això necessito anar a denunciar. No, conyo, abans de denunciar intentem que això passi, no? Intentem evitar-ho. No sé, jo a vegades és que aquesta és sempre aquesta percepció que jo tinc, que deixem que les coses passin i quan ja han passat, fotem mà de protocols i d'actuacions. Falta la previsión, ¿no? Sí. La parte... El check. El protocolo estaba. Sí. ¿Y la culpa de quién es? Però hi ha Pero la coses... víctima está La allí. preparación, ¿no? Incluso, ¿no? La parte previa sería. Jo vaig llegir un llibre molt interessant que es diu La mujer invisible, l'aconsello a tothom, de la Caroline Criado, i explicava un cas de, em sembla que eren els anys 60 o 70 del segle passat, que les orquestres, per triar un músic, anava allà el músic i tocava davant dels altres músics i del director d'orquestra. I tu veies qui tocava, si era un home o una dona. I totes les persones que es anaven incorporant a l'orquestra eren homes. Fins que un dia un va decidir posem un biombo, un separador, que vingui la persona, toqui i se'n vagi, i triem el que toca més. A partir de llavors van començar a entrar dones a les orquestres. Dius, potser mirem els mèrits, fem currículums secs, que no hi hagi home, dona, que no hi hagi una foto, perquè jo he sentit comentaris molt desagradables. Uita, aquesta... Saps? No cal, anem al mèrit, anem a veure si aquella persona doncs, té el que necessitem perquè treballi amb nosaltres. No perquè es digui un nom de dona o d'home, no? No ho sé. Y dentro de lo que es lo que sería el, bueno, hablamos de políticas ahora, pero dentro del sector científico-tecnológico, ¿dónde consideráis que las mujeres todavía tienen como más dificultades? O sea, si hay como sectores concretos dentro del científico-tecnológico donde creéis que aún tienen más dificultades respecto a lo mejor otros, ¿no? Es un poco más concreto. Bueno, no sé. Jo suposo que, no sé si són més o menys dificultats, però dones que siguin líders d'un equip de recerca n'hi ha comptades. Jo estic, que ara mateix no estic jo. Perquè hi havia una altra persona que era una líder, sí que és veritat que el que ha fet ha sigut el relleu generacional, no soy jo sola, I és un lloc on igual hi ha 10 grups de recerca. O sigui, estem bastant lluny del 50-50, Però clar, per començar, quantes dones hi ha allà? Doctores, 1, 2, 3, 4? Són 4, ¿Sobre cuánta gente estamos hablando, más o menos? De de 20. Estoy hablando de los doctores un poco ya más seniors, no los juniors. O sigui, la veritat és que és molt exagerat. Sí que enginyeria hi ha molt poques dones, no? Llavors, ja arribin És a dalt... abismal. Sí.
Que va millorant, jo crec que... Tu ets molt optimista, Sí, però és que si no... Però jo només veig quan surto d'altres plats. Bueno, vale, no, que a mi ja m'està bé, perquè llavors al lavabo és de puta mare perquè no va ningú. Vull dir, això és fantastic. No, alguna avantatge havíem de tenir. A no ser que et fiquin al lavabo aquest home dona. Doncs sí, això allà on jo estic molt... Bueno, mira, llavors que t'hi digui, perquè jo el d'homes, com que no han fet la reforma, només tenen per pixar o d'estar de peu i per tant jo no puc fer servir. És més aviat els homes que n'hi ha un sentiment que fan servir el meu. Que no passa res, està una miqueta més... No sé, jo crec que al món científic tecnològic hi ha molt terreny. I allà, a l'Escola d'Enginyeria es va fer un nou grau, el grau d'Enginyeria de Dades, es van posar tots molt contents perquè el primer any hi havia un 30 o un 40% de dones. I aleshores, gràcies a aquest percentatge, l'Escola d'Enginyeria complia amb aquests fantàstics percentatges que jo odio especialment, però això va ser la primera promoció. Ara torna a caure en picat. Cauen en picat, no sé. Jo crec que no entenc... Hay un tema de constancia que hablábamos también. Claro, jo no entenc aquesta percepció de que hi ha algunes carreres que són les més tècniques que no resulten atractives per les dones o perquè potser no es veuen capacitades per fer-ho. Encara m'enfadaria més. Quan estan perfectament capacitades, i jo he tingut estudiants brillants, homes, dones i tot. Doncs ens han educat a cuidar, a ser més cuidadores, llavors per això tendim a carreres més de cuidadores. Per això a medicina ara hi ha tantes dones, perquè també és de cuidar. Crec que costa fer el canvi de xip en carreres que són així, i és cert que les nenes, allò que comentàvem, que se senten a vegades menys capacitades, ja hi havia un estudi que ho sentien així als 6 anys. Llavors, com fer perquè se sentin més capacitades per entrar aquí, no? Jo quan veig el meu nen que va a la secció de joguines i diu les roses, això és de nenes, a mi, dic, ja he fallat, ja té 5 anys i ja ho he fet mal. El rosa i el blau. Sí? Sí. Què andràs tu? No sé com va posar la moda. No sé si hi ha més barreres al món científic-tecnològic que en un altre lloc. Al respecte de la pregunta, no sé si es veu més clarament. No, potser no, però és que són menys. Això vull dir, no és que hi hagi més barreres, és que és contingent de massa crítica de gent que hi ha. Precisament aquesta és la barrera. La barrera és perquè hi ha tan poques dones en l'àmbit tecnològic. La barrera està a algun lloc que potser no és... Previ, això vull dir previ, és previ. O sea, dentro del sector tecnológico, dentro de los diferentes sectores ahí, pues, donde hay más diferencia o menos. Lo decías tú, por ejemplo. No digues. Amb el que comentava ell, que són més cuidadores. Nosaltres aquest any, des del meu grup, hem començat a fer classes al grau d'intel·ligència artificial. No fotis! Sí. Hòstia! Si torna sola! Mira, estoy contigo. No. Sí, jo també dono classe d'aquest grau, Doncs una de les assignatures que s'ha introduït, o dels conceptes que s'estan introduint, és el factor humà en el desenvolupament de la tecnologia. O sigui que moltes vegades potser hi ha tot un factor programació, molt més algoritme. O sigui, quin és el factor humà que té... Potser com més factor humà s'introdueix a nivell d'ensenyament als graus de tecnologia, més dona hi haurà o més pot ser que s'incrementi el percentatge de dona, no sé. Tu, per suposar, tens molta més experiència a l'Escola d'Enginyeria, però... Es pot introduir el biaix femení a la intel·ligència artificial? Tu el fies. Vull dir, si la intel·ligència artificial té el biaix, no deixen de ser probabilitats, són models poblacionals. Si tu la intel·ligència artificial ensenyes un món de dones, serà femení, però ensenyes un món d'homes, serà masculí. D'acord? Vull dir, és simplement les dades que tu li mostres perquè repliqui certs patrons que hi ha en aquestes dades. Llavors, clar, una part molt important de la intel·ligència artificial són les dades, que això és algo que es passa de puntetes. La d'intel·ligència artificial també, Això no en parlem. És aquí on està l'important. Van parlant de que els models siguin robustos, que siguin creïbles, no. Mètriques.
Bueno, jo faig servir mètriques, però és que amb aquestes mètriques pots detectar aquests biaixos, perquè no deixen de ser probabilitats. Jo soc, a veure, que no d'entendre, jo soc matemàtiques, soc matemàtica, llavors jo sempre tiro cap a aquesta vessant més tan tècnica. Introduir coses més humanes als graus d'enginyeria, poder sí, però sense deixar de banda que és un grau tècnic. Que a mi això de vegades també em fa por, perquè per voler ficar assignatures que són d'altres disciplines, no estiguis descuidant les més pròpies que, saps, un grau d'intel·ligència artificial no en t'oblida tota la part tècnica. Però després aquesta gent que se'ls creuran com si fossin gurús, però a vegades els gurús han de tenir una base tècnica matemàtica molt superior. Jo estic completament d'acord, però també la tecnologia està al servei de les persones. O sigui, aquesta Sí, tecnologia sí, ja no hi ha un usuari final que l'ha de Sí, tenir en compte. totalment. I les seves necessitats se'ls ha de tenir en compte. I una mica d'aquí, de que esteu desenvolupant, completament d'acord, han de ser models robustos, han de ser models el que tu vulguis, però al final hi ha un usuari a darrere Sí. que serà la persona que ha de poder interactuar. No? No sé. Jo li demanava un dibuix d'una doctora, li deia en anglès, deia a doctor, sense especificar el gènere, i em diu, un senyor allà de 50 anys amb la seva bata, i dic, no, és que vull una dona. I me la feia amb la lliga, així, tota sexy. I jo, mare meva, com estem entrenant els models, clar, això perceben. La doctora femenina és una infermera. Ai, que estic caient amb... No, però és clar, és el que li he demanat. És clar. És això sexy, una doctora. Sí, però lluitar amb això sí que és difícil, no? Introduir les dades que ens reflexin en el món. Això és... És el reflex del món. Això és el reflex del per món això mínim. que ens anem fiant de la intel·ligència artificial i... A veure, la intel·ligència artificial també l'has de saber interpretar, Vull dir, no és el gurú, l'oràculo que t'ho dirà tot, ¿vale? I jo estic a favor d'utilitzadors com el ChatGPT, però se'ls ha d'ensenyar als nostres fills com usar-los. I ara mateix, els mateixos professors, no sé si tots a secundària i primària els han de fer servir, però se'ls ha d'ensenyar, perquè si no seran uns ignorants digitals. I allà per això, on jo estic, precisament la que és co-líder amb mi amb els projectes, doncs ella de fet és la sociodirectora de l'Escola d'Enginyeria de secundària, estem molt per això de l'AI literacy, que sona molt bé en anglès, però en el fons és alfabetitzar l'intel·ligència artificial. Clar, si alfabetitzar amb intel·ligència artificial també pots alfabetitzar en el bon ús o que hi hagi un cert equilibri. Això és algo que sabe, pero no. Vamos muy directos y tengo unos alumnos que me empiezan a dar un poquito miedito perquè ens comencen a qüestionar els professors. Tenim un màster que és un màster d'intel·ligència artificial per salut. Toma ja, sí, aquestes barreges que fem, d'acord, que jo t'ensenyaré una miqueta el que és, i hi ha una assignatura que es diu base de dades, que tu fas unes consultes i et retorna dades, s'ho miren al ChatGPT, allò està malament, i li diuen al professor que no, és que això ho va dir la intel·ligència artificial, això ha d'estar bé. Ostres, clar, a mi esto me da un poquito miedito, perquè estàs utilitzant alguna cosa que jo que soc l'expert, estic dient que això està malament, no està ben construït, i tu dius que no, perquè m'ha dit el ChatGPT. Aquí tenim molta feina a fer, perquè... Això és una altra taula rodona. És una taula rodona, però com has sortit que tu no vas sense saber ja que jo estic allà, clar, tot això nos viene a passos... Va muy rápido, va todo muy rápido. I les lleis que tenim aquí a Europa no ens ajuden massa. No, més aviat, zero. Jo. Això és una taula rodona i si voleu que us faci algun curset d'AI literacy, jo encantadíssima que t'anirem a anar por ahí a les escoles y als instituts a intentar. Yo sí quería volver un poco al tema de las charchas, que nos comentaba antes como así de refilón, porque habéis comentado más vosotros, me gustaría saber un poco más también por ahí. Sí que si habéis contado con mentores o redes de apoyo y qué importancia creéis que tienen para acabar en... Mis xarxas son las trabajadoras con las que os comparto todas estas respuestas y mi jefa que tuvo esta solución tan participativa y tan de liderazgo femenino y eso me da un ejemplo a mí que lo valoro mucho porque no todo el mundo tiene este oasis de feminismo en su entorno de trabajo. Va per mi mateix, O sigui, jo vinc de la xarxa Accesscat, de l'Autònoma,
i les persones que tenim, o sigui, tant la directora de la xarxa, que també és la directora de la CGR, que va heredar la CGR d'una altra directora, això, jo el que més valoro és els espais de debat i de diàleg que hi ha, ja siguin setmanals, o sigui, ens trobem setmanalment per comentar com va la setmana, com anirem, quan hi ha convocatòries, escolteu quins projectes ens podem presentar, o sigui que tenir gent al teu costat de xarxa és bàsic per seguir endavant. Jo la xarxa que tinc és mixta, podríem dir. Treballo amb homes i treballo amb dones i tinc superiors homes i dones. El problema més és quan interactues amb l'empresa, que nosaltres ho fem molt, tenim molts projectes directes amb l'empresa. Llavors sí que el percentatge és molt més alt amb homes. I és més complicat, perquè amb un col·lega pots interactuar més de tu a tu i l'empresari és ell el que et paga. Llavors ho notes molt, això, segons amb qui parles. No amb tothom, però sí que encara està ple de micromasclismes. Has de vigilar com et vesteixes, has de vigilar com parles, molt. I encara hi és, i molt. Y es igual la edad. Yo personalmente en el mundo de la empresa lo he notado más. Sí. La dificultad respecto a lo mejor. Yo también, sí. En el hospital o bueno, en el país. El mundo de la empresa es más puro. Sí, qüestionen més. Només de veure, també m'ha passat, anar amb un col·lega comercial que és un noi, explicar el problema i a la persona que tenia el problema a l'empresa li parlava amb ell. A mi em mirava. I el comercial li va dir, no, mira-la amb ella, que és qui et resoldrà el problema, saps? I em va mirar i em va dir, això fa 10 anys, jo també, o més. Però va, dona jove, amb un home al costat... Tu mateix has dit, jo en aquell moment, jo en aquell moment era molt més, era 10 anys més jove. Ara n'he après molt, sí, i a vegades, en un cas d'una empresa, hi havia un noi que sí que jo notava que em tractava diferent perquè era una dona. I un dia em vaig cansar i li vaig dir, escolta, em sembla que em tractes diferent perquè sóc una dona. Ho vas dir? Sí, de bones maneres, Sí, clar. I es va quedar molt parat i diu, en sèrio? I dic, sí. Dic, mira, aquest dia això, aquest dia allò. I va dir, ostres, em sap greu, no me n'havia donat. Sí. I llavors em va tractar diferent, però dic, almenys aquell noi ho tenia tan interioritzat que ell ho feia sense ni adonar-se'n. I dius, home, doncs no, a mi això em molesta. Si no ho dius, no ho saben a vegades, Perquè la comunicació... ens han programat. És que... Sí, ens han programat i ara és programa. Sí. No es fas un reset, clar. Y a lo largo de toda la trayectoria, que es sin duda amplia, ¿hay alguna figura femenina, puede ser mentor o referente, que haya inspirado, os haya inspirado a lo largo de vuestro... Jo inspirada sí perquè jo vaig fer la tesi sobre la Costa Brava i en aquell moment costava molt trobar algun referent i en el meu cas tenia una geògrafa francesa que vaig tenir la sort d'entrevistar quan tenia gairebé 90 anys, la Yvette Barbassà, que havia fet una tesi sobre la transformació del paisatge de la Costa Brava i la vaig poder entrevistar i vaig fer un article que es deia la primera geògrafa de la Costa Brava, amb afany de jo de ser la segona. I aquella dona a mi ens va inspirar molt. I segurament em va inspirar d'una manera que si aquella mateixa obra de la geografia regional francesa, allò molt enciclopèdica, si allò ho hagués fet un home no m'hagués inspirat. Però el fet de ser una dona, vaig pensar, quan jo tenia 20 anys i que la llegia, vaig voler ser aquella dona i vaig voler treballar com per fer una aportació similar 30 o 40 anys després a la que havia fet Yvette Barbassà. Per tant, sempre l'he tingut com un referent molt bonic i molt clar en la meva disciplina. ¿Alguna más? No. Jo ja t'he contestat abans, però aprofito per dir que això que deies de que mirin a l'home passa també a medicina, perquè quan anàvem amb un estudiant i la doctora oficial, els pacients sempre li explicaven a l'estudiant perquè era home i li havia de dir, ei, no, que la doctora és ella. Aquests micromasclismes són massa comuns. Sí. A ver, yo tengo una suerte, por ejemplo, en mi caso, que y esto es otro punto, ¿no? Es decir, nosotros que trabajamos con el sector de nanotología,
ahí, por ejemplo, las enfermeras son todas mujeres. De hecho, para mí, a nivel de proyecto, ¿no? Una de las referentes es mujer y que es la cap de enfermería. Pero también, ¿no? Qué contraste, ¿no? De repente es un sector súper femenino, ¿no? Y dices, bueno, ¿por qué? Algo pasa aquí, Sí. no és normal. Por eso digo, Jo a nivell de... hay los dos lados, ¿no? O sea, Jo a nivell d'aprenentatges, com que a la universitat, concretament al Departament de Geografia, on he anat creixent professionalment, tant hi havia figures molt potents, masculines com femenines, m'ha servit molt, que són dones, no? Una mica només més grans que jo, diguéssim, o que ara s'estan jubilant, però tenir-les a elles al davant i veure com parlaven de tu a tu o com imposaven el seu parer, la seva manera de fer al davant d'algú altre, que potser fins i tot a nivell de categoria professional era més, com a catedràtic, o com entre ells s'escoltaven, a mi m'ha ajudat moltíssim la meva manera també d'operar i de veure que, en definitiva, en els entorns de treball, almenys a la universitat, és molt de tu a tu, sense que hi hagi aquestes jerarquies, en equips molt ben consolidats. Una altra cosa és que igualment hi hagi actuacions d'aquests micromasclismes en els que jo mateixa, amb aquests mateixos companys, m'hi he sentit clarament afectada. Però... Potser el teu departament tens més proporció home-dona. Totalment. Però, per exemple, el meu, les dones, es nota que si vas... Hi havia dues emocions principals, però tenien actituds masculines. I de vegades eren pitjor que els altres. Llavors, contra tu. Llavors, clar... Però també és veritat que, potser a mi, a nivell de referència, hi ha una directora de tesis que també, la Pilar Oledo, que va ser la que em va introduir en el món de l'estandardització, i quan vas, per exemple, a la UIT, a Ginebra, a la ONU, t'ajuda a veure quin és el circuit. Quan hi ha micromasclismes d'aquests, una persona que té 20 anys d'experiència ja et diu, relaxa't, baja i a lluitar, i a veure com pots lluitar segons quines qüestions. Sí. Bueno, a ver, interesante. Cada una hay visiones diferentes, ¿eh? Claro, no te faltaría, ¿no? Son personas diferentes. Por eso que es enriquecedor. Y por último, a ver, un poco más a nivel como más personal, inspiracional, ¿qué consejo daríais a las jóvenes científicas? Jo el que ha fet ella, no callar. I explicar, quan percebis alguna cosa, explicar-la. Sí, les mateixes. Sí. Y a nivel más de incluso, o sea, lo que estamos hablando, mujer y transferencia, ¿qué consejo le daríais? Jo que sí faig el meu dia a dia i tant en la faceta de mare a casa com en la meva faceta professional és encoratjar molt a les nenes, però amb allò de que siguin molt conscient d'aquell potencial i de fer veure els estereotips i de dir fer caure aquests estereotips en el dia a dia i de demostrar amb la seva vàlua que no han de demostrar res més que ser elles mateixes i potenciar-se al màxim les seves habilitats i aptituds perquè es puguin sentir en un entorn sempre segur i que es mostrin com a tal amb el poder que porten elles ja a sobre, però intentant que el puguin sempre manifestar per tot arreu, o sigui, que se sentin fortes. No en un entorn d'homes, sinó en un entorn de dones, en qualsevol entorn, que se sentin fortes, o sigui, com a ésser, no com a dona, com a ésser que se sentin fortes. Jo potser diria que això, perseverància, que siguin elles mateixes i, sobretot, potser dins del món investigador, perdre la por al fracàs. Perquè que et donin un projecte, quants en tires i quants te'n donen. I això també és una cosa que s'ha de perdre. L'autoexigència que tens s'ha de relativitzar.
I si ets dona dins del món, moltes vegades, científic o del món de la investigació, és un afegit que a vegades et pots trobar. I perdre aquesta por al fracàs, sentir-se còmodes, inclús si estan fora de la seva zona de confort, és una cosa que ser elles mateixes. Sí, incluso yo, por ejemplo, pienso en mi experiencia personal, o sea, la startup que ahora está en desarrollo, que os contaba antes, nació de lo que era mi trabajo final de carrera. Es como un poco un ejemplo, ¿no? Digamos, de un proyecto de investigación que además nace de una universidad, ni siquiera de un centro como tal, pasa a un centro, del centro luego pasa al mercado. Esto lo digo porque a nivel de transferencia, ¿no? A la hora de, por ejemplo, hay muchas personas que acaban la carrera y nunca se imaginarían que a lo mejor ese proyecto pueda llegar al mercado y solucionar una necesidad real, ¿no? Y actual. Entonces yo creo que hay incluso un punto, ¿no? De un momento en el que se acaba la uni, que hay muchos proyectos de investigación que se quedan en el aire. Y es verdad que no siempre hay una necesidad, como decías tú, de que llegue al mercado, pero al final sí que hay muchos casos que es una forma para que se cubra esa necesidad, ¿no? En este caso. Y yo creo que animar desde el momento de la carrera a que te acerques a lo mejor a un centro donde se pueda hacer luego la parte de investigación para luego lanzarlo, és el punt de dir, vale, és un TFG, però tira. Però hi hauria diferència si aquest projecte el desenvolupa un noi o una noia? Yo en mi caso creo que no. En aquest cas, En mi això caso és creo que no. el que planteges? Yo lo que digo es que a nivel más de transferencia tecnológica, de que haya como un poco que hay que creerse, ¿no? Hay que creerse un poco este punto de decir, vale, yo he terminado un trabajo final de carrera y puedo acercarme, ya sea hombre o mujer, a un centro donde se desarrolle luego esa tecnología y haya un conocimiento y haya una conexión entre, en este caso, el diseñador y los médicos o la enfermera, ¿no? Y se crea esta transferencia y luego lo puedas llevar al mercado. Al final lo que quiero decir es que hay que lanzarse a la piscina. Y que en este caso creo que no tiene que tanto que ver si eres hombre o mujer, lo que puede pasar es que en el proceso te encuentres algunas trabas por ser mujer, pero el punto de tomar esa decisión creo que tiene que ser un poco más ágil. Muchas veces no, bueno, es que es un trabajo final de carrera o es un trabajo final de máster, bueno, sí, he hablado con este hospital, però no, este punto un poco... Aquí, per exemple, una línia d'ajut específica per dones, com la veuries? És com a sortida del moviment de camp, no, pensava una mica com... I això de joves científiques, clar, quan dius que és una jove científica? Quan està a primària, secundària? Jo crec que hem de fomentar la formació, els referents i llavors animar-les a dir, a tu t'agrada l'enginyeria de dades? Fes enginyeria de dades. Encara que tots siguin homes i tu estiguis allà, si és el que t'agrada, per què no? Has de tenir els mateixos Creo que falta conocimiento al final de la hablo de mi experiencia, pero al final, o como lo he vivido yo, al final de la carrera, cuando tú terminas, tú no eres consciente, porque tampoco te lo han explicado, de que puede llegar a algo ese proyecto. O sea, falta un poco esta parte de acompañamiento, pero en hombres también, ¿no? Sí. En hombres también. Igual, sí. Això vull dir. Hablo de acompañamiento y transferencia en general. Tema de ayudas concretas. Yo soy Això dic que... No, jo també, és que pel que plantejaves, no va dir, t'hagués ajudat o no, però jo crec que estàs en la mateixa situació en el teu cas, tant si haguessis sigut home com dona, no? Sí, yo no estoy planteando tanto hombre o mujer, simplemente, incluso digo eso, dejando de lado del ser mujer, creo que falta un punto de... Una altra cosa és si tu com a dona tens aquest sentiment de potser el meu no és prou bo, aquesta empenta que a vegades porten els homes i que a vegades no portem les dones. Nosaltres ens pensem que hem de ser maricurisses per seguir avançant, no podem ser avançant normals. Vertical i què? ¿Y qué? No, un poco yo debato que no creo que sea solo un tema de mujer, que sí que hay muchos casos y ya hemos hablado, sino que de joventut, d'estructures... O que potser ja has tinc la sensació de que en aquest país, o en altres, tot el que és l'àmbit acadèmic és acadèmic, i és poc pràctic. I que aquesta és la barrera real per fer la transferència entre l'ACU, la NICA, los sexenios, los tretienios, no? Ara m'haig de treure aquesta i aquesta.
Sí. No, vull dir, és que està tot... A veure, per començar, que jo sàpiga fora d'Espanya, això dels sexenis, jo no, vull dir, és algo endèmic d'aquest país, és, ostres, vull dir, el nostre sou base, com a professors, és una merda, així de clar, és una mierda. I vas posant cada 6 anys, em vas unes normes que al final mires, aviam on puc publicar, perquè potser els meus col·legues de Noruega publiquen amb aquesta editorial, però aquesta editorial que ha hagut tantes gràcies aquí a Espanya. I ara què faig jo? Clar, perquè després diuen que siguis internacional. I aquí això, jo crec que de vegades se'ls en va una mica. A mi em sembla bé que miris o que tinguis algun incentiu a reproduir, però no que hi hagi unes normes constantment canviant que fora que no existeixen, perquè en el fons no t'estan pagant el sou que t'haurien de pagar. I aquí és la gran diferència entre estar a l'acadèmia i estar en una empresa privada, de que la captació de talent en una empresa privada ho veuen molt clar i poden anar molt per tu i, per tant, posar-te en vàlua, i a la universitat has de fer com la carrera dels anys com per guanyar aquell valor afegit i arribes a cert moment on no fas res més però tens edat. I llavors ja tens un valor afegit. Se t'ha posat en vàlua, o sigui, la joventut a l'acadèmia et treu potencial. Que jo crec que el món acadèmic no se'n valora prou. Bé, l'educació ja ni t'explico. No es valora prou. I per mi és un pilar de la societat. Ho és, per descomptat. I el percentatge del PIB que es dedica aquí a Espanya és ridícul, Perquè jo vaig estar a Madeira, jo i Portugal, hi havia uns cartells que els profes es queixaven que només tenien un 3% del producte interior brut per l'educació. I vaig mirar, a veure, a Espanya com està? Estem tenint menys. Llavors, clar, potser tot això que estem dient de quan el turisme mou el 12% del PIB del país comença d'arrel que aquí certes coses no es valoren. Jo no sé on va parar el PIB, però des de l'educació i a la universitat no va. Educació, cultura... Clar, tot això fa... O sigui, és això... Amb la societat del coneixement, no? Exacte. És amb aquestes inversions on aconsegueixes, jo crec, fer el push, perquè tot això que estem parlant no ho haguem de parlar, perquè evidentment ja estaria transformat de manera natural. Este podría ser un buen mensaje final, ya que tenemos que cerrar. ¿Queréis dar algún mensaje así final? Tú lo has dado bastante claro. Sí. Aportación final, mensaje final. Vale, pues gracias por la escucha. Espero que les haya gustado. Y que inviertan en nosotros, ¿no? Y nosotras.